El Ripollès tanca el març amb un lleuger augment de l'atur. S'han sumat 3 nous desocupats, cosa que representa un increment gairebé imperceptible del 0,36%. En total hi ha 834 ripollesos desocupats, una reducció del 28,04% respecte del març del 2021, segons les dades publicades per l'Observatori del Treball i el Model Productiu. És la xifra d'atur més baixa en un mes de març des del 2015. En comparació amb el març del 2019, abans de l'arribada de la Covid-19, al Ripollès hi ha 72 aturats menys. L'augment d'aturats ripollesos s'ha concentrat principalment en 3 dels 5 pobles amb més habitants. Ripoll n'ha sumat 8, Sant Joan de les Abadesses 5 i Camprodon té 4 persones més a l'atur. Per contra, Ribes de Freser lidera la reducció del nombre de desocupats amb una caiguda de 13 persones respecte del mes passat i a Can de Manu també 8 persones han trobat feina. Interanualment, Can de Manu lidera la reducció, ja que en un any ha reduït en un 37,9% els aturats de la vila, seguit de Sant Joan de les Abadesses, on la disminució anual es concreta en un 36%. En l'àmbit català, el mes de març ha suposat una caiguda de l'atur, això sí, gairebé inapreciable. L'atur baixa en 174 persones, un 0,05% menys que el febrer, en un mes marcat per l'inici de la guerra a Ucraïna i les protestes contra l'alt preu de l'energia. En total hi ha 371.486 catalans desocupats, una reducció del 26,5% respecte del març del 2021.